El que sigui apostar per Tortosa, apostar pel turisme i el patrimoni sempre, sempre suma i des d'Amics dels Castells Nucli Antic ens afegim en aquest impuls de les obres, en aquesta recuperació o polir o lluir encara més tot allò que, per sort, el castell de la Ciutat del Parador que està en millor estat i s'aguanta millor, però tot el que sigui polir-ho, conservar-ho i tirar endavant pues suma moltíssim, és un goig. Per tant, una valoració històrica, esperem que molt positiva, recuperar galeries com la Suda mateixa, el Pou que aquí detrás meu ara mateix, arribar a la punta del que es coneix com Torre de Túbal, o poder visitar diferents espais subterranis, pot donar, si avui en dia com a parador funciona, jo crec que ara és aproximar-ho no únicament com a hospederia, sinó únicament ja com a una cosa turística, tant per als tortosins i tortosines com per a la gent de l'Ebre, a Catalunya, Espanya i d'arreu.